Bé, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a la Fundació Romea, benvinguts al Teatre Romea. Avui presentem una acció artística que porta per nom Camaleó dintre d'un cicle que vam pensar fa aproximadament un any que porta per títol A l'animal i les seves circumstàncies. L'esdeveniment d'avui té un precedent amb la figura de l'escriptor Ferran Sáez i filòsof que es va transformar aquí, en l'escenari del Teatre Romea, en un toro, una experiència que vam poder gaudir ara fa aproximadament un any. En aquella ocasió, el pensador, el filòsof, va abraçar la intel·ligència de l'animal en la figura mítica del toro per mostrar com el seu coneixement del món podia ser útil a l'humà. Si Sáez es va convertir en toro, avui tenim l'oportunitat de veure com la periodista i escriptora Emma Riverola es transforma en un camaleó. Riverola ens proposa una transformació que representa evolució, consciència, canvi i impuls. Ella ens prepara amb aquestes paraules per adaptar els nostres ulls i la ment al canvi. Diu, en un dels seus paràgrafs per explicar l'acte que viuran avui aquí en l'escenari de la Fundació Romea, diu: ho veuré tot amb els ulls d'una amplitud visual de gairebé 360 graus. Aprendré una altra forma d'escoltar, sense sentir les paraules, però captant fins la més mínima vibració. La posada en marxa d'aquest cicle d'homes i dones que avancen en l'estructura d'emocions del regne animal es deu al fet que cada vegada hi ha més persones que veuen en els animals un reflex de la fortalesa i de veritat del ser humà. Si ens observem avui aquí, en la platea del Teatre Romea, uns amb els altres, veurem, si utilitzem una mica la nostra imaginació, veurem i descobrirem al nostre costat homes i dones que en veritat són ocells o algun altre tipus d'animal. Estic ben segur que si es presten a mirar-se uns amb els altres, descobriran aquesta fauna entre tots nosaltres. Quan li vam proposar a l'Emma Riverola que realitzés la seva transformació en un animal, no va dubtar en expressar que l'animal triat havia de ser un fantàstic camaleó, però que tenia por que una vegada convertida en camaleó desitgés no tornar a la seva condició humana. Doncs bé, avui amb tots vostès, Emma Riverola, o millor dit, Emma Riverola i el camaleó. Gràcies. No. Hola, em veieu? Em veieu bé? Sí? Bueno, és que de vegades no controlo massa la meva transició i no sé si encara sóc humana o ja... I clar, si em converteixo en camaleó no em veureu. I avui em sabria greu perquè us he convocat. En realitat, de fet, ha estat el Fèlix, que ja sabeu que li agraden les coses rares, i ell va pensar que potser estaríeu interessats en conèixer els motius de la meva transició. Bé, haig de confessar que exhibir-me, aquesta exposició va una mica en contra de la meva naturalesa, però he pensat que realment podria ser un bon comiat. Abans de res, tranquils, tranquil·les, aquesta metamorfosi, aquest procés no és contagiós, sortireu d'aquí tan humans com heu entrat. A veure, tot i que aquesta nit, doncs això, us vull explicar els meus motius, no vull capitalitzar aquesta història. Ja veureu que aquest és un dels meus motius per la transició. Llavors començaré mostrant-vos alguns dels meus amics i els motius que ells van tenir per fer aquest transitar reptilià. Aquesta és la Joana. És fantàstica la Joana. Si la veiéssiu de veritat, o sigui, encara és més intens aquest verd i aquest groc. A veure, aquesta Joana era una dona realment singular, corresponsal de guerra i reportera per mig món. S'havia endinsat en els terrenys més perillosos i denunciat tota mena d'abusos. Havia estat en el punt de mira de mafiosos, senyors de la guerra, policies corruptes, règims encara més corruptes, i
Un dia, entre reportatge i reportatge, el director del diari la va cridar al seu despatx, precisament allà on lluïa un munt de premis que el diari havia guanyat gràcies a la feina de la Joana. «Seria possible fer uns petits retocs a la teva feina?», li va preguntar. «Això dels viatges és molt car, ja saps, els diaris ara. I es podria treure més rendibilitat amb una mica, només una mica més d'espectacle. Ja saps, Joana», li va dir amb aquell to suau i íntim, el d'abans de la punyalada. «Ara el lector demana una mica més d'acció, menys lletra, menys context, menys profunditat i molt més segell personal. Tu has de ser l'estrella. Què et semblarien uns directes a Instagram, uns vídeos al TikTok?» I llavors la Joana, amb aquella cara que era molt semblant a aquella, quan juntava així, deia: «Això abans o després que em tallin el coll, m'arrenquin la pell i es facin un cinturó amb ella». «Home, no, Joana, per favor», però el director ja se li va posar cara de clickbait. I en aquell moment la Joana va decidir que havia de canviar d'aires, d'hàbitat i especialment d'espècie. Posats a jugar-se la pell, preferia destins més entretinguts que no un trist cinturó. Un altre, aquest és l'Emili, impressionant l'Emili, realment és poderós. També us haig de dir que aquí sembla com molt potent, però és una miqueta poruc, però és maco l'Emili. Bé, en èpoques passades, ell era un geni de la biotecnologia. El va fitxar una gran constructora internacional. A l'entrevista li havien parlat d'habitatges, de persones i d'adaptació, i ell va pensar que eren 3 conceptes prou interessants per anar plegats. I ho eren, però el projecte no s'ajustava exactament al que ell havia imaginat. L'habitatge a les grans ciutats s'ha convertit en una gran preocupació mundial, van començar. I sí, doncs sí, caríssim, els lloguers. Però el problema no són els habitatges, són les persones. Els humans s'entesten a mantenir una mirada rural, arcaica del seu entorn. Li donen valor a coses supèrflues, com la quantitat de metres que té un pis o les vistes des de les finestres. Res d'això és necessari, afirmaven molt convençuts. Si volen sol, aire fresc i bellugar-se, que surtin al carrer. La solució, els agradava molt parlar de solucions, és modificar la mirada humana. Si els ratolins del laboratori estan perfectament adaptats a la seva gàbia, per què no les persones? Aquesta serà la teva missió, van anunciar amb molta pompa. Estudiar com implantar la mirada dels ratolins a les persones. Adaptar la realitat, i amb aquesta frase jo us convidaria que us quedeu amb ella perquè probablement la llegireu més vegades a la vostra vida. Adaptar la realitat és molt més econòmic que transformar-la. Van sentenciar amb molta seguretat. I al pobre Emili li va agafar un atac de pànic, que ja us he dit que és una miqueta poruc, va sortir corrent i no va tornar. Ni a la feina ni a la vida humana. Va dir que si els humans havíem de viure com ratolins, ell preferia triar l'animal i la transició. També està la Lídia, simpatiquíssima, la Lídia. La Lídia era peixatera i un bon dia va tenir una conversa amb un lluç. I aquest lluç li va explicar tots els problemes que hi havia al mar, que si el mercuri, que si els plàstics. I la Lídia va pensar que els humans eren més lluços que aquell lluç. I cap aquí. Bueno, la Carme és molt amiga meva, la Carme. De fet, ella va ser la precursora. Ella va anar primer, em va explicar les coses i jo, finalment, estic fent l'evolució. La Carme va tenir una visió, simplement. Ella es dedicava a la gestió cultural, que ja sabeu, molta feina i poc d'aquí. I bé, un dia que anava cap a casa, puja a l'ascensor i es mira al mirall i veu aquella cara de cansament infinit, aquelles bosses, les ulleres. I simplement va dir un a la merda i ja està, a la merda, i va desaparèixer. No va arribar al seu pis. També corren moltes llegendes a la comunitat dels camaleons. Es parlen de personatges famosos de la història que en un moment determinat
van desaparèixer, ningú sap què els hi va passar i ells diuen que alguns van anar a parar a la seva comunitat. Concretament es parla precisament de l'Antoine de Saint-Exupéry, l'autor del Petit Príncep. Oficialment va desaparèixer en una operació de reconeixement de la costa del sud de França durant la Segona Guerra Mundial. Concretament es parla del 31 de juliol de 1944, però no. A veure, sembla que a l'home ja no li interessava el món, ni el de la guerra ni el que vindria, i deia coses una mica estranyes que ningú acabava d'entendre. Ell deia coses com que el formiguer del futur l'espantava i que odiava la seva virtut robòtica. Així que es veu que, decebut de la raça humana, va voler fer una mica com el seu personatge, desaparèixer, fer-se amic d'una guineu i parlar amb una rosa. També es comenta, i aquesta és molt interessant, que un membre destacat de la comunitat va ser la Maria Magdalena, ja sabeu, la de Jesús. Es veu que ella portava fatal això de la sogra. Tanta glòria, tantes estàtues, tantes icones i pregàries. A veure, no és que la Maria Magdalena volgués que li feiessin més cas amb ella, però trobava que tot allò s'havia tornat un negoci un pèl egocèntric. I realment tampoc li acabava d'agradar el paper que li havien reservat per ella. Total, que va fer una mica com la meva amiga Carme, a la merda, i ja està, se'n va anar. Un apunt. Jo només us parlaré dels camaleons, que és l'animal que jo he triat i la comunitat que m'ha acollit, però heu de saber que hi ha multitud de transicions i que són molts els interessats. Per exemple, aquesta és la comunitat dels pelicans. Els pelicans són un animal prou curiós. És una au aquàtica, ambiciosa, vull dir, aire, mar, i ja sabeu que tenen un gran bec amb una gran bossa on van ficant les preses i quan els hi va bé se les mengen. Hi havia un mite durant segles, pensaven que aquest animal era una au molt sacrificada, perquè de tant en tant es picava amb el bec al pit i sangrava. I llavors les cries s'amorraven allà i pensaven, ostres, no sé, que maco, no? Aquest animal que es sacrifica. En realitat s'ha vist que no, que ell simplement es pica per fer baixar una mica i poder tornar fent captures. L'altre dia vaig veure el Pedro Sánchez mirant-les molt detingudament. El Donald Trump també és d'un altre personatge que van donant tombs pel món animal. Suposo que si no és elegit està buscant quina és la seva. Però a aquest li costarà més. Perquè, clar, ella es fixa en les comunitats dels lleons, dels tigres, dels elefants, els ossos, i jo no he vist mai animals tan esporuguits. Quan el veuen és que fugen corrents. No sé, algú, potser aquestes l'acolliran, jo no ho sé. En fi, cada ment, cada cos busca la seva transició. Haig de dir que allà en el món animal s'acull la diferència amb menys escarafalls que aquí. I és que els humans som molt avorrits. I encara pitjor, som terriblement avorrits i controladors amb el nostre avorriment. Només cal que penseu una mica amb els animals. Us adoneu de la quantitat immensa de morfologies, colors, dimensions i costums que coexisteixen? Un lleó no perseguirà, sotmetrà, torturarà, esclavitzarà i matarà a un lleopard per les seves taques. Si pot, i si li ve de gust, se'l menjarà i ja. Però per què concretament un camaleó? Potser us pregunteu. Posats a triar, home, potser us venen al cap altres animals, no? Un gos ben tractat, ben alimentat, un gat altiu i elegant, un ocell que vola lliure. A veure, si penseu en un camaleó, segur que en un primer moment us venen dues característiques al cap. La pell, els colors i la llengua. Sobre els colors haig de confessar que internet ha fet molt per nosaltres i que segurament us heu trobat amb imatges que tenen tots els colors del Pantone. Són fake, són falses, no és així. Però sí que canviem de color. Bàsicament ho fem per
mimetitzar-nos amb l'entorn. Les nostres cèl·lules cutànies contenen cristalls de guanina. I llavors, segons com les cèl·lules es comprimeixen o es flexionen, reflecteixen les ones de llum d'una forma o d'una altra. Podríem dir que som uns rèptils prou indefensos. Sí, la nostra mossegada no és perillosa, la pell no és verinosa i ens costa una mica bellugar-nos. Ocultar-nos és una excel·lent tàctica per evitar els depredadors. Però això no ens converteix en desemparats, perquè, és clar, tenim la llengua. Increïble, la llengua més ràpida del món animal. Balística, li diuen. Si fos un cotxe, podria accelerar de 0 a 100 quilòmetres en una centèsima de segon. Es pot estendre fins a 2 vegades la llargada del cos. Gràcies als músculs vocals i a la saliva viscosa, es pot arribar a capturar preses d'aproximadament 1/3 del nostre pes. Jo no, a mi em costa encara, faig coses petites, però jo crec que algun dia serà posar-me. Però llavors, és que imagineu-vos això, perquè esteu parlant amb un tipus menyspreable, que cadascú imagini el seu. I llavors, doncs aquest tipus comença a dir bajanades, d'aquelles que et comencen a fer bullir la sang. Llavors et venen idees d'assassinat, però clar, ni pistola, ni ganivets, i la sang... Però, ostres, imagineu-vos, l'idiota que no et puja el sou, flapa. El veí que posa la rentadora a les 5 del matí, flapa. El burro que t'ha aixafat el cotxe perquè mirava el mòbil, flapa, flapa, flapa. És que comences i no acabes. Segur que ja comenceu a trobar-hi la gràcia. Però bé, jo no voldria creure en la frivolitat, perquè això de la metamorfosi és un procés de pensament però més profund. I el camaleó és un animal preciós i disposa d'una arma elegantíssima, però hi ha més, molt més. Llavors a mi primer m'agradaria fer un petit repàs del món de les metamorfosis a la literatura. Començaríem, per descomptat, amb el Kafka. Llegeixo. Un matí que en Gregor Samsa es despertà de somnis desassossegats, es trobà al llit convertit en un insecte monstruós. Geia de sovines damunt una esquena dura com una cuirassa i, aixecant una mica el cap, podia veure un ventre bru i bombat, solcat de nervadures arquejades, damunt el qual, amb penes i treballs, s'aguantava el cobrellit, a punt de caure completament a terra. Les seves múltiples potes, llastimosament minces en comparació amb les seves proporcions, s'agitaven desvalgudes davant els seus ulls. Fixeu-vos en una paraula que ha utilitzat el Kafka. Monstruós, insecte monstruós. Abans, molt abans d'aquest 1915, va haver-hi l'Ovidi. Publi Ovidi Nasó, un poeta romà que va néixer el 43 abans de Crist i que, entre altres moltes obres, va escriure Les Metamorfosis, on recollia tots els mites de metamorfosis des del naixement del cosmo fins a la deificació de Juli Cèsar, és a dir, de mitologia grega i romana. En total, 250 metamorfosis. Algunes probablement coneixereu, com la de la nimfa Dafne, que es transforma en un llorer per aconseguir escapar de l'Apolo, o el Zeus transformat en un bou per atreure a la jove Fenícia a Europa. Una mica més tard, al segle II, trobem una altra obra que també es titula Les Metamorfosis o l'Asador de l'Apoleu, que relata amb bones dosis d'humor les aventures d'un jove afeccionat a la màgia que s'equivoca i es converteix en un ruc. I li passen tot tipus de calamitats i a més té l'oportunitat de veure el món des d'uns altres ulls. I, esclar, tenim la Rodoreda. La Rodoreda, ella mateixa escriu en el pròleg del Mirall trencat. Llegeixo. Hi ha Ovidi, hi ha el meravellós Asador, hi ha Kafka. Jo he fet servir el tema de la metamorfosi com una fugida, com una alliberació dels meus personatges i meva. A més, la metamorfosi és natural. La larva esdevé crisàlida
la crisàlida papallona, el capgròs, granota. No puc afirmar que hagi presenciat mai la metamorfosi d'una persona, de la part material d'una persona, però sí que he presenciat metamorfosis de l'ànima, que és la veritable persona. Un canvi de nom equival a una metamorfosi. El nom de debò de l'home és Àngela, el nom de debò de Colometa és Natàlia, i ella passa a seleccionar 3 fragments de la seva obra. El primer és de la plaça del Diamant. I amunt, jo amunt, amb un colometa vola, amb la cara com una taca blanca damunt el negre del dol, amb un colometa que darrere teu hi ha tota la pena del món. Desfesta de la teva pena del món, colometa. Corre, de pressa, corre més de pressa, que les boletes de sang no et parin al caminar. Que no t'atrapin, vola amunt, escales amunt, cap al teu terrat, cap al teu colomar. Vola, colometa. Vola, vola, amb els ulls rodonets i amb el bec, amb els foradets per nas al capdamunt. D'un altre conte, de la meva Cristina i altres contes, del conte concretament El riu i la barca, diu: I el meu respir era curt i difícil. Em va semblar que els ulls se'm embotornaven i que no els podia tancar. Vaig tocar-me'ls i eren rodons. En el paisatge, tot ombres, bategava una espera com el punt d'una naixença. Encara vaig intentar de remar per pur instint i la barca avançà una mica, però jo m'ofegava i era el meu ofec el que m'empenyia. Obria la boca per fer-hi passar un fil d'aire, però l'aire s'havia espessit i la boca se m'esquinçava dels costats. I quan ja no vaig poder respirar gens i vaig sentir que tot el meu cos se'm nuava, vaig fer una extremitud i amb els peus vaig fora de la barca, que semblava que s'hagués tornat de fang. Sentia una pressió terrible a cada costat del coll i la barca s'enfonia i jo estava sola amb aquella mort que em creixia per dintre, de pressa, com una arbota verinosa. Una mena de vertigen em va decantar endavant i vaig caure damunt de l'aigua pla com la ploma blanca i amb les cames enganxades. M'havien sortit uns ventalls espinosos a cada banda del pit i al mig un pectoral d'escata. Vaig provar de nedar amb els braços però no podia recordar ni on els tenia i aleshores vaig sentir que de dalt a baix de l'esquena, dolorosament, s'alçava un alot membranós i que un remolí d'aigua em xuclava. Tot era fresc i fàcil, diví, m'havia tornat peix i ho vaig ser durant molts anys. I el darrer paràgraf del conte La salamandra. Aleshores em va passar una cosa que em va fer estrènyer les dents. Els braços i les cames se m'anaven escurçant com les banyes d'un cargol que una vegada havia tocat amb el dit. I a sota del cap, allà on el coll s'ajunta amb les espatlles, sentia que una cosa s'estirava i burxava, i el foc xisclava i la resina bullia. Vaig veure que alguns dels que em miraven alçaven els braços i que altres corrien i topaven amb els que encara estaven aturats. I tot un costat de la foguera es va enfonsar amb una gran esquitxada d'espurnes. I quan el foc va tornar a cremar la llenya ajaguda, em va semblar que algú deia: «És una salamandra!» I em vaig posar a caminar per damunt de les brases, molt a poc, perquè la cua em pesava. Si us hi fixeu, amb aquest ràpid passeig per les metamorfosis, hem trobat alguns conceptes per tenir en compte. La metamorfosi és com un procés monstruós, que deia el Kafka, com una forma d'engany, els Zeus, com una via d'escapament, de fugida de la nimfa Dafne, una manera d'observar el món amb altres ulls, com el ruc. I sí, amics, com una alliberació, com un deixar enrere un hàbitat hostil, una societat cega, absurda, insolidària. La Rodoreda parla de les metamorfosis de l'ànima. I és interessant aquest concepte, perquè segur que hi ha persones que consideren que transitar amb un camaleó, que és un animal, li dono un cop de peu i fora, no? Però jo penso que potser hi ha coses pitjors, que és tenir l'ànima com una pedra o com la sorra d'un pipicà.
De totes les metamorfosis d'Ovidi, m'agradaria detenir-me en una que té una mica a veure amb el que us vull explicar aquesta nit. La coneixereu, segur, és el Narcís, la d'aquest noi tan encisador, tan atractiu que tothom queia enamorat quan el veia. Ell no s'havia vist mai al mirall, però no ho necessitava perquè notava l'admiració dels altres. I tant ho notava que es va inflar de vanitat. Llavors, com a càstig, la deessa Nèmesi va fer que el noi s'apropés a un riu a beure. Per primer cop es va contemplar el rostre i va caure enamorat de la seva bellesa. I tan atret estava pel seu reflex que es va començar a apropar i cada vegada més fins que va caure. Va caure, es va ofegar i va morir. I en el lloc on va morir va néixer una flor blanca que encara avui es coneix pel seu nom, Narcís. Quan arriba, senyora Vanitat, la festa s'acaba, comença el comiat. Quan arriba, senyora Vanitat, allarga una ola que ha començat. És tan forta, senyora Vanitat, que es queda sola sense convidats. Ni se n'adona de la soledat, soleta arriba i sola s'ha quedat. Senyora Vanitat. Aquí ens quedem de festa i que la parranda ja ha començat. Els ulls no li acaben de quedar bé. Fa 3 hores que està enganxada a la pantalla. Ha hagut de repetir unes quantes vegades el vídeo. El darrer només va arribar a 5.000 visualitzacions. Encara no es pot creure la davallada. Potser els colors que va utilitzar massa apagats. Potser va treballar poc les pestanyes. Sí, segur que va ser això. Els ulls li van quedar massa normals. Porta 2 dies mirant compulsivament el número de visualitzacions. Va, vinga, pugeu d'una vegada, maleïts de les pestanyes. Avui li han quedat bé, tot i que poder no són les pestanyes. Potser va somriure poc, o va fer poques bromes, o no es va mostrar prou sexy. Si és possible que el problema sigui més greu. Ja no fa gràcia, ja no agrada. I si ja està? I si els seus seguidors l'estan oblidant? Li fa mal la panxa. La seva vida s'està ensorrant i ningú sembla adonar-se'n. La Carla té 13 anys. Aparenta més. L'amic Fèlix, que potser algun dia ens explicarà en quin animal es vol transformar, en el seu llibre El retorn al bosc explica una anècdota de la història absolutament fascinant. Llegeixo del seu llibre. El Palau de Versalles va anar construint-se gràcies al patiment i l'abandó dels súbdits per part de la monarquia, el clergat i l'aristocràcia. Un punt culminant d'aquesta obra faraònica va ser la realització de la Galeria Saló dels Miralls. La galeria, de 73 metres de llargada per 10 metres i mig d'amplada, estava recoberta de 357 miralls d'influència veneciana de grans dimensions. Gràcies a l'orientació de la galeria en relació amb el sol i la seqüència de 17 grans finestrals, el visitant tenia la sensació d'habitar un espai celestial, un espai lluminós on la cort i els convidats se sentien elevar-se com si formessin part d'un gran somni. Per primera vegada, les persones es podien contemplar de cos sencer reflectides en aquests grans miralls. Els que van penjar els grans miralls van ser els treballadors que havien estat explotats per la construcció del Palau de Versalles. Quan van acabar de col·locar els luxosos miralls, s'hi van veure reflectits. Imaginem el rostre de sorpresa, incredulitat i horror que devien sentir en veure la seva pròpia imatge reflectida als miralls. Amb les seves vestimentes esparracades, veient-se malalts, esgotats. L'impacte en descobrir-se als miralls devia ser molt superior a les burles que s'havien de fer entre ells per destacar i riure's de la miserable vida que els havia tocat viure.
els treballadors van prendre consciència de les condicions de vida que els venien imposades des del poder. Van poder contemplar la seva vida injusta i tràgica en comparar els seus parracs bruts amb la roba a la moda de l'època dels aristòcrates que voletejaven com papallones al voltant de Lluís XIV per obtenir la seva atenció. Va ser captar un instant de veritat continguda als miralls de Versalles, com si un sismògraf anunciés que s'acosta un terratrèmol. Aproximadament un segle després, la Revolució Francesa esclataria contra el despotisme il·lustrat dels monarques. El mes 1789, la presa de consciència va esdevenir un deure de consciència. La urgència d'actuar contra un règim que alimentava el poble amb fam. A cada època hi ha miralls que anticipen moviments i reaccions socials per rebel·lar-se contra la injustícia. A la Carla, abans no us he parlat d'ella, la noia de 13 anys, no li agraden els miralls. Els mira, sí, especialment quan ha de triar un model de roba, però li produeixen una insuportable sensació d'angoixa. Perquè contemplar-se en uns artefactes que mai recullen la llum ideal ni estan col·locats de la forma més afavoridora. Els troba antics, poc evolucionats. No s'adapten mai al que ella vol, al que ella necessita. El mòbil és una altra cosa. Els seus filtres s'ajusten perfectament al que ella vol comunicar en cada moment, si vol transmetre diversió o felicitat, o tristesa, un reflex dels seus desitjos. I el maquillatge, és clar, és el complement ideal. És sortir al carrer com si portés un filtre de mòbil incorporat. A Instagram, TikTok, Facebook, trobem una autèntica febre de tutorials de maquillatge. I no estem parlant d'aquell maquillatge de tapar un granet que t'ha sortit o destacar una miqueta els ulls o tapar les ulleres. No, no és això. Són màscares, totalment màscares. Dones de 70 anys convertides en noies de 20 per la màgia de capes i més capes de maquillatge. Les marques de cosmètica viuen un molt bon moment. Busquen convertir a les nenes en consumidores captives d'una estètica irreal. Es tracta només d'una anècdota? És possible. Però aquesta estètica va acompanyada d'una ètica, o millor dit, d'una falta d'ètica, que és la sublimació de la mentida. Filtres i més filtres, quilos de maquillatge per transformar els nostres rostres reals en màscares. Sempre somrients, sempre perfectes, sempre despertant l'admiració. Les xarxes convertides en aparadors d'una vida inexistent. A través d'elles, Lluís XIV es passeja per la cort de Versalles. Benvinguda a les pantalles, però i dels miralls, què hem fet d'ells? No fareu cap revolució perquè no volem veure els nostres rostres reals. No volem veure la nostra realitat i encara menys la que ens envolta. No sabría decirte cómo he llegado aquí. Mil caminos, mil cruces que tuve que elegir. Lo que puede ocurrir no depende de mí. Lo que puede ocurrir no depende de ti. A veces esta vida no me deja vivir. Plovia. Dins de l'habitació plovia. La noia es va despertar. No, de fet no es va despertar. No havia dormit en tota la nit. Estava tan agraïda aquella pluja. Un núvol pesat, gris, panxarrut de tanta aigua que contenia, s'havia instal·lat dins del seu dormitori.
estava molla, la roba enganxada a la pell, els cabells xops regalimaven aigua. Amb prou feines podia entreobrir els ulls, les pestanyes unes cortines de bany. Tremolava tota ella. Gairebé no podia bellugar els dits, entumits de fred. Va sentir passes a fora i ella s'estremia, cada cop més fort, convulsivament. I era por, i era fred, i por. I no sabia quina de les dues sensacions era més intensa. Tranquil·la, es deia ella mateixa, aquí no et veuran, aquí plou. Havia pregat tant per aquell ruixat, per aquella invisibilitat protectora. Les passes es van detenir a l'altra banda de la seva pluja. Les sentia bellugar-se nervioses, àvides, famèliques. Les veus li van arribar distorsionades. Aquí només hi ha pluja, li va semblar que deia un home. I ja les passes es van allunyar. La noia va voler somriure, però ni tan sols li va sortir una ganyota. El cos ja no li responia. Les convulsions es van detenir. El seu món, només el seu, també es va aturar. Va morir, però els soldats no la van trobar. Es deia Maria, o Màriam, o Mèriam, o Míriam, o Marija. Els noms s'importen relativament poc. Us podeu imaginar en aquests moments quantes persones al planeta estan pregant per una pluja que les invisibilitzi? I en part ho aconsegueixen, però no exactament la invisibilitat que ells voldrien. Ells la necessiten per sobreviure i nosaltres els hi donem la invisibilitat per poder viure més tranquils. La visibilitat o invisibilitat s'ha convertit en una de les més valuoses monedes del nostre món. Sempre ho ha estat, per descomptat, quin polític, quin intel·lectual, quin activista no vol ser conegut i reconegut de la seva feina. Però el problema no és l'or, sinó la febre d'or. I aquí hem emmalaltit per la febre de la visibilitat. La creació es valora bàsicament pel grau de visibilitat que aconsegueix. Els likes són el gran objectiu, tant si parlem de literatura, de periodisme o de política. I això no és innocu, el discurs impregna i modela el seu contingut. Hi ha dos espècimens que triomfen especialment independentment de la seva qualitat: l'intimista i el provocador. L'intimista és el que es mostra, explica detalls de la seva vida. Sovint s'esplaia amb les penes, els mal d'amors, la pèrdua, la malaltia, la incomprensió dels altres, els greuges petits, perquè són molts sempre els greuges petits. Si no s'atura a temps, ell mateix s'acaba col·locant a la pira sacrificial per despertar commiseració i morbo. El segon perfil, el provocador, va donant puntades de peu. A mesura que puja el volum de les seves provocacions, aconsegueix elevar el nombre de seguidors. El problema és que també comença a perdre el públic més centrat, de manera que en una espiral sense aturador, cada vegada es veu més forçat a radicalitzar el discurs per atreure i fidelitzar els extrems. Ell, a diferència de l'intimista, és qui aixeca pires sacrificials on llença, entre insults i escopinades, tot allò que provoca l'aplaudiment de l'auditori. Dos exemples. Braden Wallach és real, és un CEO d'una agència de màrqueting. Un bon dia va penjar una publicació a LinkedIn on es lamentava que havia hagut d'acomiadar a 2 treballadors perquè l'empresa no anava bé. I va acompanyar aquella publicació amb un selfie d'ell amb unes llàgrimes. Doncs va ser tan emocionant i va comoure que els seus seguidors estaven encantats d'aquest bon home que havia acomiadat a 2 treballadors. D'un altre empresari de Nova York diuen que entrava a les reunions buscant la persona que li semblava més forta i anava per ella per demostrar-li qui guanyava. Era el Donald Trump. De fet, l'intimista i el provocador, i si ho portem al món de la política, podríem parlar del victimista i de l'autoritari. El victimista, doncs, el líder que alimenta el greuge de forma obscena.
tots estan contra mi, és una conxorxa, si m'ataquen a mi us ataquen a vosaltres, no us creieu res dels que diuen, nosaltres som els bons, o el líder, l'autoritari, el que reparteix puntades, bravates i mordasses, cada vegada més agressiu, més amenaçador. I és curiós perquè, tot i ser tan diferents un i l'altre, us venen a oferir el mateix. El victimista, una mirada petita, tancada, i l'autoritari, protecció, perquè diu que els enemics us assetgen i alimentaran la vostra por i quan ja mireu a un costat i a un altre espantats, us faran el gran regal. Un mur, un preciós mur ben alt. Us diran que ja podeu estar tranquils, que amb el mur no teniu res a témer i no tindreu cases, ni benestar ni futur, però sí un fantàstic mur que enfortirà el poder dels líders i us encerclarà a vosaltres. Fins a ofegar-vos. Us asfixiareu en aquest aire viciat i us començareu a mirar els uns als altres i pensareu que si fóssiu menys potser hi hauria més oxigen. I els líders, un i l'altre, us diran que els traïdors estan entre vosaltres. Llavors, la raó començarà a esquinçar-se i els arguments, i al final només quedaran els eslògans. La Joana, ja us he parlat d'ella, la reportera per mig món, diu que si, ella, és el que diu ella, jo no ho sé, però ella diu que si repeteixes un eslògan 1000 vegades et tornes idiota. Ella diu que està superdemostrat, que és com un virus, que actua rapidíssim i d'un dia per l'altre comences a sentir un odi que ni senties ni tan sols potser sabies que existia, però tu el tens. Llavors tens moltes ganes d'ajuntar-te amb gent que pensa igual que tu. I es veu que també tens moltes ganes d'anar a internet i de vomitar a les xarxes aquest odi, de magnificar-ho. Així tens la sensació que ets més fort, però resulta que és al contrari, que estàs més dèbil, perquè la falta d'oxigen ja està matant parts del cervell, precisament allà on residien els somnis. La Joana sap molt d'això, sovint parlem del tema prenent el sol, perquè com no tenim res a fotre, doncs prenem el sol. Parlem sovint a dalt dels murs. Amb això ho tenim bé ara, perquè està tot el planeta ple de murs. I amunt i avall d'aquests murs, sense fer soroll, sense que els veieu, pugen i baixen els camaleons. No ens veieu, esclar. Però nosaltres us veiem a tots, a una banda i a l'altra. La Joana també en parla sovint dels de l'altra banda. Per exemple, de la Maria, la noia de la pluja. Era del Salvador. Un matí els soldats van arribar al seu poble i es van endur el seu pare i els seus germans. De fet, es van endur molts pares i molts germans. I a la nit van tornar els soldats. Van tornar per les nenes. Les violacions a nenes s'han disparat des que Nayib Bukele va instaurar el règim d'excepció, fa més de 2 anys. Però Maria també és marija d'Ucraïna. L'ONU ha reportat les violacions sistemàtiques de dones d'entre 15 i 83 anys, 83, per part dels soldats russos. I està Mariam, una noia de Somàlia que està a punt d'arribar a Líbia amb el seu marit. Volen arribar a les costes d'Europa, però Mariam serà violada i esclavitzada fins que algú pagui per ella. Si no, morirà. És a dir, morirà. Líbia és aquell país que hem contractat perquè aturin els de l'altra banda del mur. També hi ha més Mariams a Gaza, per descomptat, a Síria, a l'Iran, a Afganistan. Són moltes, són molts, invisibles per nosaltres, ho hem volgut així. Però ells sí que ens veuen, saben molt de nosaltres, exactament tot el que compartim. Ens veuen passejar-nos per la nostra galeria de pantalles, amb les nostres màscares, perfectes i feliços, suposadament tan sobrats de tot. Som el seu Lluís XIV. Ho enteneu, veritat? Nosaltres no farem la revolució. Però ells? I sabeu de quin costat estarem els camaleons? Tengo los espolones de plata,
50 euros el colorado. Soy gladiador de la calle, no tengo prisa, no llevo traje, las gafas de sol son mi equipaje, recorriendo el mundo voy hasta que estalle una nueva revolución que libera al pueblo de tanto gacho malaje. En las cloacas las ratas me comentan que tienen el secreto para escapar de la tormenta. Fa 15-20 anys ens van dir que ens havíem de convertir en una marca. Les idees, les persones, ens vam convertir en una marca. Amb el temps vam elevar la marca personal a una manera de viure. A internet, a més dels tutorials de maquillatge, abunden els tutorials on s'explica pas a pas com generar un contingut personal, únic i, per descomptat, monetitzable. Tot plegat és una mica pervers, no? Perquè si no guanyes prou diners és culpa teva. Res de revolucions, canvia el teu contingut, et diuen. Però clar, tot plegat dius, bueno, si el contingut el vaig canviant segons l'evolució del mercat, però a la vegada jo haig de ser una marca personal, què som? Quin és el producte? És possible una Coca-Cola sense beguda o un Apple sense tecnologia? No serà que ens estem convertint en carcasses? Bueno, sí, visibles, però no gaire interessants. Com a objectiu vital és una mica penós. Tot això també ho explica molt bé la Carme, la de la merda, aquesta de la gestió cultural. Ella diu que tot és un problema d'autoria. Un problema que es va començar a intuir al fer còmput d'escriptors i de lectors. Hi havia més gent interessada en ser escriptor que no en llegir. I, sobretot, tenien moltes ganes d'explicar la seva vida, no tant de llegir la vida dels altres. Però, clar, què passa? Que no tothom té una vida interessant i llavors això obliga a adornar-la. I el victimisme, que us parlava abans, acostuma a ser una bona tàctica i són aquells pesats o pesades que magnifiquen els seus problemets i que omplen planes i planes i minuts dedicats a ell o a ella. I no cerquen solucions, això seria massa complicat, massa feina. Ells només busquen un copet a l'esquena. Llavors, cada persona convertida en un autor de la seva vida, en absolut, de la seva ficció. I d'unes ficcions que són moltes ficcions. Una ficció de benestar. Després d'omplir les xarxes de fotos de peus a la platja, amb l'aigüeta que ve, amb torrades amb advocat i la posició del lotus, s'ha constatat que la felicitat no ens acaba d'arribar. Una ficció d'èxit, com deia la meva pobra amiga Carme. Soc important, deia, soc necessària, essencial, es repetia mentre tenia el mòbil dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, tots els dies, totes les hores. Absurdament es creia imprescindible quan s'havia convertit en esclava. Una ficció d'entreteniment. Hores i hores consumint contingut. I què és contingut? Doncs exactament allò que en 5 minuts s'esvaeix del nostre cap. Una ficció d'acompanyament, les xarxes també ho fan possible. Són aquells perfils amics que ens fan companyia, que ens posen likes a les publicacions, que acaben formant part de la nostra vida afectiva, però que l'algoritme podria esborrar en un segon. Una ficció de llibertat, ja sabeu, una canyeta amb una terrassa, però també una ficció de democràcia. Pot existir la democràcia quan s'ha devaluat no només el consens, sinó el diàleg, quan la posició política ja només es defineix a partir de la confrontació, quan no es considera que una part de les persones que viuen entre nosaltres no són dignes dels drets més bàsics, quan no els volem asseguts en aquestes cadires. Una societat d'escriptors d'una farsa que han oblidat la principal característica d'un bon escriptor, que és la capacitat de posar-se en la pell dels altres. Ara, precisament ara que tenim el món a l'abast de la mà, hem fet la mirada més petita que mai, dirigida, centrada en el malic.
Sense empatia, els humans són tan pobres, tan infeliços i tan incapaços que un simple camaleó és més humà que un humà. Us imagineu què passaria si la vostra pell canviés de color segons l'entorn? Si es mimetitzés amb qui us envolta? Un supremacista blanc es converteix en negre quan irromp en una manifestació contra el racisme. Els seus crits esvalotats criden l'atenció de la policia. És reduït violentament, molt violentament, és negre. De fet, es tem per la seva vida. Els 84 ocupants d'una pastera s'han tornat blancs tan bon punt han arribat a les Balears. Les autoritats busquen el creuer esfonsat mentre ofereixen tota mena d'atenció als nàufrags. Amb horror, Putin observa com una multitudinària manifestació de fans de Barbie es dirigeixen cap al Kremlin. Tot es tenyeix de rosa al seu pas. Ja ocupen la plaça Roja. Rosa. El color ja es cola per la finestra. El rosa ja arriba a les sabates de Putin. Una ficció de benestar, d'èxit, de llibertat, d'acompanyament i de democràcia. Alguna més? Però ja les autoritats diuen que cal fer canvis. Així tot continua igual, cremem motor, rotem les vaques i anem a la lluna. No tenim cotxes solars, CO2, efecte hivernacle, canvi climàtic global. Ai, que calor, se mos apega al ventre mentre fem l'amor. He estat pluja i ara sóc riu i després seré mar, diu l'aigua. I seré oceans cada vegada més contaminats. I sentiré l'agonia de milions de peixos, incapaços d'adaptar-se a les meves aigües brutes. I veuré els pescadors amb les xarxes buides. I parlaré amb terres seques que ja no recorden la pluja. I escoltaré les veus d'homes, dones i nens que em miraran amb esperança. I s'atreviran a travessar-me amb barquetes de paper. I el vent bufarà fort i no podré contenir les onades. I ja els homes, les dones i els nens perdran el rumb i ja ho perdran tot. I jo seré la seva tomba. I els peixos es menjaran els seus somnis i les seves restes formaran part de mi. I el sol em convertirà en vapor i de nou cauré sobre vosaltres i em veureu fins al dia que bruta i cansada m'esgoti i arribarà al final. Doncs sí, també vivim una ficció de futur. I així, amics i amigues, he arribat al convenciment que el meu lloc no és aquí. La metamorfosi és la darrera utopia, el definitiu abandó d'una espècie que després d'una humanitat de provatures ja no només es planteja tornar enrere ideològicament, sinó que està matant l'hàbitat on viu. Abjuro d'un algoritme que decideix què és visible i què és invisible, de l'exhibicionisme com a forma de vida, de les falses autories que només són males rèpliques del dictat del mercat. No vull el refugi de l'arrogància ni de la mentida. Tampoc vull ser un narcís enamorat del meu reflex i cega a la resta de la humanitat, que només busca l'admiració en les mirades alienes. Reivindico l'empatia davant de la polarització dominant. Vull escriure la vida dels altres, els somnis dels altres, el dolor dels altres. Ser l'autora de personatges admirables, però també dels indignes. Sí,
posar-me en la pell més fastigosa, endinsar-me en els pensaments més abominables, provar com sonen les paraules més horribles. No té res de fàcil ni d'amable aquesta empatia, però és l'única que pot trencar els murs. Vull fugir de les posicions inamovibles, de la violència que impregna el discurs, de les morals que exigeixen fidelitats absolutes, que obliguen a silenciar la raó i els sentiments, que situen els diferents en la casella dels enemics o els que incomoden en la foscor. Vull col·locar-me al costat de la Maria, la Màriam, la Mèriam, la Míriam, la Marija, i no per plorar. Qui sap, potser algun dia s'animen a saltar la galeria de les pantalles. Però encara vull una cosa més. A veure, jo podia haver triat un comiat com la Carme, una a la merda, però la veritat és que ha estat bé fer-ho aquí, en un teatre, que és l'únic espai on la humanitat ha estat capaç de mirar-se als ulls, d'interrogar-se, d'enfrontar-se, de reconciliar-se, d'imaginar-se i de trobar-se. A dalt dels escenaris s'obren espais fronterers on tot és possible, perquè jo, en realitat, el que m'agradaria és que m'acompanyéssiu. Vull que us ajupiu i que veieu el món arran de terra, que sentiu en el vostre cos la calor i la sequedat, que travesseu les runes dels camps de batalla, el dolor de les trinxeres, el forat de les bombes o les fosses comunes. Vull que contempleu les petjades dels homes i que pugeu i baixeu dels murs. No us prometo la revolució, però sí la comunitat que ve a ser una mica una revolució. Fer de l'empatia una filosofia, diluir-se en l'entorn fins a aprendre altres formes de vida, on cadascú és necessari, on el mirall d'un mateix és l'altre, sigui com sigui aquest altre. Tots compartint un mateix batec, el de la terra, tots compartint un mateix color de pell davant de les amenaces, tots formant una única, oberta, acollidora comunitat dels camaleons. Us convido a sumar-vos, no hi ha pressa, quan estigueu preparats. Us espero, perquè us estimo. Quina aliada, serà perquè t'estimo de matinada, noto que et necessito, si et veig somriure, saps que de com m'animo, si em sento tan bé, serà perquè t'estimo, jo canto al ritme que excita l'algoritme, és primavera, serà perquè t'estimo, si agafa ritme, tot el que avui et rimo, si et canto un himne, serà perquè t'estimo. S'excita perquè necessita que ara estiguis amb mi. Serà perquè t'estimo. Tota la pista s'excita perquè necessita que ara estiguis amb mi. Perquè necessita que ara estiguis amb mi. Quina aliada, serà perquè t'estimo de matinada, noto que et necessito, si et veig somriure, saps que de com m'animo, si em sento tan bé, serà perquè t'estimo, jo canto al ritme que excita l'algoritme, és primavera, serà perquè t'estimo, si agafa ritme, tot el que avui et rimo, si et canto un himne, serà perquè t'estimo. Vola amb mi tota la nit, el món ara ens espera, vola amb mi tota la nit sencera, vola amb mi tota la nit, tota la pista s'excita perquè necessita que ara estiguis amb mi.